Primer de tot, Emili, una valoració del partit. Bé, doncs crec que ha estat un partit molt igualat. Molt igualat i que amb un resultat que no fa en absolut, no diu el que ha estat el joc, crec que hi ha hagut igualtat fins a l'acció de l'1-0. Faltant 15-20 minuts i allà, doncs, bueno, sabem que en partits d'aquestes característiques el que fa el primer gol té molt d'avantatge i sí que després doncs, nosaltres ho hem intentat, hem anat endavant i l'Ontinyent ha aprofitat una mica de desorganització que hem tingut per fer aquests gols finals, però damunt de tot crec que un partit ben treballat per part nostra fins a aquesta jugada en què no hem tingut sort i la decisió arbitral doncs, els ha donat l'avantatge en el marcador. Crec que l'equip havia defensat molt bé la primera part d'un bon rival i havia tingut ocasions, i a la segona part, quan millor estàvem, que ja començàvem a tenir el control del joc i el partit estava doncs, això, pendent d'un fil d'una jugada d'un costat o d'un altre, doncs ha arribat aquesta acció. Ells han fet un bon final de partit, nosaltres ho hem intentat, no ha pogut ser, però repeteixo, felicitar els jugadors per tot l'esforç i per haver-ho intentat fins a l'últim moment, malgrat no hem tingut un bon final de partit. Com has vist la jugada del penal? No la valoraré perquè no l'he vist. No l'he vist. Va, jo crec que això és la sort. A les àrees doncs has de tenir un puntet de sort en aquestes accions. Avui no l'hem tingut. Crec que ha estat decisiva i no sé, potser podrem valorar. No jugador que es falta, al contrari. No sé, crec que són jugades difícils pels àrbits, però davant dels dubtes, si fos àrbit no xiularia tan alegrement com una acció així. És preocupant aquesta tercera derrota consecutiva? Bueno, crec que queda molt, que avui veníem en un rival molt complicat i em preocuparia si la línia de treball de l'equip no hagués estat bona, perquè crec que han estat competint fins als últims instants i això és el que compta, que malgrat el resultat no ha estat bo, jo crec que han fet un partit molt correcte, amb molta gent jove, amb un equip doncs, on avui acumulàvem algunes baixes tan importants i els jugadors han treballat fins a l'últim instant amb confiança, en fases de bon joc, i jo crec que ens ha faltat una mica d'encert en unes 2 o 3 ocasions molt clares que hi ha hagut, tant al principi de la primera part com al principi de la segona, i si haguéssim tingut aquest puntet d'encert, que sempre és el que més costa en futbol, segurament parlaríem d'un altre desenllaç del partit. Per tant, crec que hem d'estar tranquils i seguir treballant amb confiança. La imatge que ha donat l'equip avui és molt diferent a la de la setmana passada davant l'Hospitalet, però de totes maneres 7 gols en 2 partits. És preocupant això? Clar, evidentment que encara ens falta molt per millorar en aquest aspecte, no? Però jo crec que els gols al final del partit, quan una mica te la jugues per intentar recuperar un punt, doncs no són tan rellevants. Crec que durant 80 minuts o 70 minuts l'Ontinyent ha fet molt poques ocasions de gol, per no dir cap de clara, i això vol dir que una mica hem millorat, però hem de seguir, evidentment, hem de seguir millorant i ser més consistents en tota aquesta feina defensiva, que és important. Doncs per part nostra,